Hola, què li demanaries a una energètica? Que no em falli quan vulgui veure l'últim episodi de la meva sèrie. I què més? Que m'ajudi a preparar la recepta de la meva àvia. I això és tot? També vull entendre les factures. Voilà! Ah, i poder controlar la temperatura de casa meva des d'on vulgui. I alguna cosa més? Sí, que ajudi a estalviar a les famílies que més ho necessiten. Resumint, a una energètica li demanem que sigui aquí, sempre connectada a les nostres vides. Naturgy.